Hola, molt bona tarda a tothom. Avui us saludo des d'aquí de l'Auditori del Camp de Mart a Tarragona, que ara el veiem completament buit, sense llum, sense res, però aquest divendres i aquest diumenge acollirà La Traviata, aquesta òpera que representaran els Amics del Teatre Líric de Tarragona. És la tercera obra que representen, primer va haver Rigoletto, després va haver Tosca, i enguany La Traviata. M'acompanya el director artístic i un dels cantants de l'òpera també, l'Àngel Adona. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Com estan en això? Últims dies abans de les representacions, últims assajos, estem preparats? Bueno, jo crec que sí. La veritat és que tenim uns elements molt bons. L'orquestra, la veritat és que és fantàstica. Ja han assajat, el cor impressionant. I després els cantants que també han estat aquí, la posada en escena serà molt xula, ja ho veureu, o sigui que en principi jo estic super, super content que crec que quedarà un espectacle genial. Anem una miqueta per parts, no? És la tercera obra que produïu des d'aquesta associació. No sé si ja aneu agafant una mica de ritme, no? Perquè ja a la tercera ja hi ha coses, no, que ja sabem d'abans. A veure, en part sí, a veure, no és la tercera, però no és ben bé la tercera. La primera, diguem-ne, que es va fer aquí al Camp de Mar va ser post-Covid i tot, diguem-ne, va estar organitzat des de l'Ajuntament, tot i que jo els vaig ajudar, perquè, bueno, porto un munt d'anys amb tot això i algunes coses les conec, altres no. I els vaig, bueno, intentar ajudar i tal, però no. Però allò va ser produït íntegrament des de l'Ajuntament. Sí que és veritat que ajuntaments així no estan habituats a fer produccions aquestes, no tenen prou segurament recursos humans i recursos econòmics per fer una cosa d'aquesta. I llavors la idea va ser, va, doncs creem una associació, com hi ha altres agents culturals de Tarragona que funcionen així, i que amb recolzament tant de la Diputació com de l'Ajuntament com de la Generalitat doncs podem tirar endavant això. Ja ho vam fer l'any passat a la TAP i aquest any la veritat és que em van insistir bastant des de també l'Ajuntament i Diputació que pogués tornar a ser aquí i crec que és una... La veritat és que l'espai, tothom que he portat aquí, si em permets la paraula, flipa. No, perquè és un lloc extraordinari, amb una acústica extraordinària i que no som... Crec que no som prou conscients del que tenim aquí. I llavors aquí es podrien fer tantíssimes coses, no només de música clàssica, sinó d'altres coses que ja es fan, però crec que hauríem de treure-li moltíssim més rendiment. I tu, que has cantat alguns dels teatres i auditoris més importants del món, no sé si el fet de jugar a casa et desperta alguna cosa especial, no, també? Home, no, jo, el que em desperta és que tinc un compromís personal i de tot, perquè poder fer... crear, al final és crear... si em permets, que sempre ho dic, indústria cultural del territori. I això és el que jo tinc entre cella i cella i vull intentar convèncer no només a les institucions, que crec que estan per ello, sinó també a sponsors privats que tenim, que la veritat hem d'agrair moltíssim la gent que ens recolza, molt, sense ells això no es podria fer, i una mica a part de la societat, no només de Tarragona, sinó de Reus, de Vilaseca, de tot l'entorn metropolità que tenim, de que això és importantíssim. Vull dir que a nivell... Fixa't, si em permets, parlem molt d'Europa, no? Evidentment, som de la Unió Europea, nosaltres i tal, i ciutats com Tarragona o com Reus tindrien la seva orquestra professional pròpia, els seus grup estable de ball també professional, i això nosaltres no tenim, però si amb això podem fer un petit granet de sorra per tirar endavant, crec que val la pena. Parles de crear, no, aquesta indústria cultural del territori i des de La Traviata ho intenteu fer amb talent local, no? Amb l'Orquestra Camerata 21, amb un cor que, si no m'equivoco, està fet per persones amateurs d'aquí, sí, sí, del territori, i amb cantants que alguns també són d'aquí, com sí, tu mateix, la Mireia Tarragó. Sí, senyora. Sí, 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 aquesta és la idea, ho acabes de clavar exactament. Es tracta de buscar el talent local o, bueno, de totes les comarques de Tarragona, etc. I mira que ve gent inclús de fora en el cor, no? És un cor amateur, però que són gent molt preparada, gent que sap música, gent que ha estudiat cant, i llavors la nostra idea és aquesta. És que ho has dit, llavors tu pots agafar un artista X que sigui de nivell, bueno, el tenor que tenim ha cantat els millors teatres del món, els millors, i és així, vull dir, gent de, si em permeteu l'expressió que ens entendrem del carrer, cantants del Liceu, però amb després produccions fetes des d'aquí, amb gent del territori, l'Orquestra Camerata 21 Ciutat de Reus, el Cor d'Òpera de Tarragona, que en dic jo, que són
I llavors tècnics, la màxim possible, que també siguin d'aquí. Posa una tonteria, el vestuari s'ha de portar a una tintoreria, però la tintoreria és aquí i els diners aniran a la tintoreria d'aquí. Tot el sistema de llums, etc., és d'una empresa de Tarragona. Pues tot això també... Això és crear teixit industrial. I això és el que crec molt en això, molt, molt, molt. Perquè, i després que, mica en mica, la gent s'habitui, després el públic que vingui, que l'entrada de vendes va prou bé, i a més tenim un espai que és molt gran, també ho hem d'entendre, però jo vaig voler apostar per dues funcions perquè entenguem que això és un risc econòmic també, no? però que entenguem que podem, la ciutat de Tarragona pot estar a l'alçada de qual altra ciutat del seu nivell, no només espanyol, sinó també europeu, no? I aquesta ha sigut sempre la meva idea i la meva obsessió. Important el que comentes, no? Perquè clar, jo et comentava dels cantants, del cor, l'orquestra, que al final és el que veiem a sobre l'escenari, però hi ha tota una feina de producció i entre bambalines des de vestuari, maquillatge, escenografia, que per exemple és una de les coses que em crida més l'atenció, perquè estem acostumats a lo millor a pensar en òperes i veure super grans produccions molt, molt barroques, no? Com si diguéssim, amb molt de color, tal. No sé si la proposta escènica anirà per aquesta banda o serà algo més minimalista. No, a veure, la proposta escènica és dins de les nostres possibilitats, evidentment, no tenim els pressupostos d'un gran teatre, com t'he comentat abans, sinó tot el contrari, però jo crec que aquestes coses, quan hi ha enginy i el nostre director d'escena i l'encarregat de les llums ho tenen, són d'un talent immens, amb què portem tot un vestuari que ens ha llogat molt, molt bé de preu, si em permets, un top de nivell estatal, que és el Jesús Ruiz, i és tot una mica ambientat en els anys 20, no? I llavors tot ho farem dintre d'aquesta ambientació, però et soc sincer, és que l'escenografia del Camp de Mar ja està feta, la veieu? És una escenografia brutal, és que ja la tenim. Llavors es tracta de jugar-hi en l'escenari, de jugar-hi i tal, però és que ja la tenim aquesta. I crec que agradarà moltíssim, serà una cosa de molt nivell, com ja va ser l'any passat, vull dir, una mica crec que la garantia ja la tenim, perquè l'any passat ja vam fer aquesta tosca a la TAP i va ser preciosa, i jo crec que aquest any tot, de fet l'any passat el públic va quedar encantat en quant a la producció i als cantants i tot, i aquest any jo crec que inclús més, ja et dic, i a l'espai és que... És fabulós. Ambientat en els anys 20, però de ben segur no hi faltarà aquesta ciència de la Traviata i aquesta tragèdia que la identifica. Absolutament. És que la ciència, l'essència de la Traviata està en la música. I he de dir, i ja sé que els he dit amb ells, però és que la Camerata 21 ha fet un salt brutal. Estan tocant molt, molt bé, molt. I estem, ja et dic, és que a nivell artístic és d'un... Clar, jo sóc qui estic implicat en tot això, però no només jo, altres persones que van venir estan quedant amb la boca oberta de com està quedant això. És la tercera òpera que feu, tercera òpera italiana. No sé si de cara al futur ja penseu en altres opcions, veurem algun compositor alemany, potser? Alemanya és complicat, perquè Alemanya es necessita una orquestra... Aquí tenim 40 músics, doncs posa-li més del doble. Clar, i això encareix... moltíssim. Necessites un cor espectacular i també un cert públic i també uns cantants especialitzats en això, i aquí no els tenim tant. El que sí, jo crec que música francesa, si podem seguir en aquest recorregut, música francesa segur que la tindrem, seguríssim. I després tinc altres idees per fer música catalana, potser no en aquest espai, però en altres espais, si les coses... Música catalana, espanyola, en altres espais. O sigui que tot això ja es veurà, però el cap aquest no para de funcionar. Per acabar, Àngel, per aquells indecisos que encara no s'han comprat les entrades i poden perquè encara en queden, sí. Per què han de venir a veure-us divendres o diumenge? Mira, ara et diré una cosa que és molt massa materialista, però també s'ha de dir. Les nostres entrades, a part que hi ha uns descomptes, per exemple, els menors de 30 anys tenen un descompte del 50%, d'acord? Que això és molt. I a part que hi ha altres descomptes, els majors de 65 anys, etc, etc, les nostres entrades van de 40 a 65 euros. Tenir cantants, ja sé que ara faig, però cantants de nivell del Liceu, per exemple, o del Teatre Real, que el Teatre Real una platea val 300-350 euros, i aquí estem entre 40 i 65 euros, amb tots aquests descomptes, és que jo no m'ho perdria personalment. Després, a veure, a vegades som així, i jo ho entenc, eh? Entenc que les persones, no, és que me'n vaig de viatge a tal lloc a veure tal òpera, i després et penses que el que fan... No, doncs a Tarragona farem una cosa d'un nivell que pot tenir qualsevol teatre d'òpera avui en dia a l'estat espanyol. I ho dic de debò, ho dic jo, i la garantia la dono jo.
que porto 30 anys en aquest negoci. O sigui que, de veritat, és d'una garantia brutal i ja m'he encarregat abans de que aquesta garantia, tant pels artistes com per l'orquestra, etc., hi sigui. O sigui que, de veritat, veniu perquè val molt la pena, molt, moltíssim. Doncs ja ho sabeu, si us ve de gust, si us agrada l'òpera i si no, per provar coses noves, podeu venir aquest divendres i aquest diumenge aquí al Camp de Mar, que tindrem aquest escenari emblemàtic, no, que comentava l'Àngel Oden amb les muralles de fons. Veureu cantar l'Àngel, veureu cantar altres artistes de Tarragona, altres que no ho són, però de ben segur us en portareu una estona fantàstica. Ja ho sabeu, ens veiem aquí el divendres o el diumenge. Fins llavors, ens veurem a la propera furgó. Adéu a tothom.